hacer tres, estoy casi. Mira, ya cerraré. Ya... Sí, volver el cap de semana. Vinga, bona nit. Bona nit, adeu. Vinga, un, dos, tres. Un, dos, tres. Per això els braços ben alts. Mira, com sempre hi ha punt, ara. Ara mos apaguen fins a la llum. Bé, ja sé que puja bona, però fins a arribar a este punt, què passa? Que no paguem i es la lleven, no? Ala, ja estem tots. Damunt que arriba tard, crítica. Parles amb mi? Mira, Santi, em pareix que no ballaràs. I a més, de tots els assajos que han fet, ni tu, en cap has arribat a l'hora o has assajat. Però tinc més corres, dona. Tinc el teatre, tinc mon pare, la botiga, l'alqueria... Sempre igual. Jo llenó, vull que sí. Jo llenó, vull ballar. Jo. I en vespres, la festa. Ara, serà de la festa a la vespre. No, Santi, ho dic bé. En vespres de la festa gran, de la malamansa. I tu què? El xic encara no te'l passa, saps? Com que no? Mira, a veure, mira. Ala, deixa-ho que anem de mal en pitjor. Però encara puc ballar, no? No sé, ja t'ho diré. Benvolgudes i estimades reines, Beatriz i Lara, dames de la ciutat, excel·lentíssim senyor alcalde, autoritats, madrines, presidents, president i membres de la Junta de Festa, comissions de sector, gent del món de la festa, amics tots. Bona nit, benvinguts. Jo què sé, només em falta a mi estar pendent dels altres, com no tinc prou, però en el ball. I tu, damunt, aquesta. Bueno, pues bé, guapa que s'ha ficat, eh? Guapa, no sé pa què. Anem a veure, xica. Que a tu no et van dir que per assajar amb roba de mudar no es valia? Ja, però és que jo no vinc a ballar, jo vinc a presentar. A què? Vinc a què? Anem a veure, deus estar de broma. Jo estic així per ensenyar un ball, per assajar un ball amb la comissió de ball de la ballada així, i no de presentació, i damunt amb aquest. Que jo només soc un ballador, roïnet i damunt manat. Doncs jo soc la presentadora d'aquest acte. Acte d'exaltació per les matines de la Galleta 6 de la Magdalena 2014. Una presentació. Però això no és l'escola de ball. Així no estem assajant. A mi no em mires. No em mires. Jo soc la professora de ball. Sí. Jo no sé res. Jo soc la mestra. Jo no sé ales. Jo presente. Ara, i com sempre, jo destaquirot. Se sentirà que de res. Això no pot ser. Mira, anem a buscar el responsable d'aquest estatge. Anem, xiques. Bueno, xica, tu fes el que tinguis que fer. Ballar, presentar, cantar, tocar les castanyetes, el que vulguis. Gràcies. Em faig que me deixen. Ara, si et deixen aquests balladors, començarem a rebre, en aquest dissabte de febrer, a un mes i uns quants dies quasi, d'una nova romeria, que durà una altra vegada els nascuts en aquesta ciutat, al solar dels nostres avantpassats. Però abans, els colors de la primavera floriran de roig, groc, verd i blaus, com la terra, cel i la mar d'aquesta a la nostra ciutat. Tornem amb ressenya de l'edat de Canalera, en una ruta secular, al centre del Gran Coliseu Madalenet. Així, sense més, rebem els nostres estendards del Raval del Calvari, portats per Mario Càrrega Vendrán i Pedro Cumballorens, a qui acompanyen les portadores de rampes i col·laboradores, senyoretes, Paula García López Palau, Carlota Martín Bastán, Rebeca Novoa Herrero, Júlia Roig Magmaneu, Marta Balado Ferrer i Andrea Piqueres Manasse. Yeah!
que representen y van a representar un castillo de Rabalet, d'un Rabalet de Calvari. Però sempre són i seran lleials i fidels a un sector i una ciutat. Senyores i senyors, les nostres representants del 2013, la madrina infantil de la Magdalena 2013, la xiqueta Paula Rascó i Pradells, i la madrina de la Magdalena 2013, senyoreta Claudia Balado Ferrer. Thank you.
Aquí está la chica y se compró la entrevía. Hola. Hola, chicos. Altra volta per ací. Continuem en la exaltació de les Madrid de la CIS. I si no em veixeu, no podrem continuar? Això és una broma. Ah, sí, una vegada finalitzat el pregó, hem de continuar exaltant per a la gran dansa amb el grup de Baixaran. Clar. Me pareix a mi que esta chica no té molta pinta de deixar-nos exaltar ací. Ja ho veig, ja. Pues anem. Tornem a buscar el culpable de tot això. Ara, que com la gana... Segur que em van a un romero. I parlant d'un ball del pregó que traiguin a Castelló, cridem a la persona que és el capi casal de la família Fanalera, el que va acompanyar a les màximes representants en el seu pelegrinatge en el tercer diumenge de Quaresma. Rebem amb un aplaudiment al cap de la família Fanalera, en Esteban Juan Ibáñez, el que imposarà l'acreditació als comissionats de la Farona Ravalet.
ball, quina dansa, quina música, davant dolçaina, repic de castanyetes, i damunt, a més a més, el divendres, hem vist el pastor. Sí, Santi, dolçaina, davant, castanyetes, a vinyet de música i ball, una cavalcada que no es pot entendre sense el so emocional dels pobres convidats. El mateix so del que oí dilluns de Magdalena seran protagonistes i els més menys de cada casa. Ala, que bonita queda això. Però bueno, anem a assajar o no, que jo vull aprendre a ballar. A més, he vist a estos, com ballaven i l'any que ve vull eixir en ells a ballar. Com? Tu ballant i el ball del pastor de Traiguera? Ni somiant-lo. Com que no? Ja saps que este xicot, si em vol, fa el que faci falta. Canta, balla, el que faci falta, per i per a la festa. Però com que cantes, balles, si de gas, amb els més xicotets de l'escola, tant dia com i pel pregó infantil, ballant la xota del far i acompanyant uns altres. Jo una jota, mira, ni jota, ni bolero, ni seguidilles, a tot cas un fandango. Un fandango i perculeries, mira com la fila d'abril. Finito, jabonito i palmae. Calla, ignorant, que és un dels balls que les escoles de la ciutat assatgen al llarg de l'any per fer eixir la festa al carrer. Però mira, mira, que ja és cert. La, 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 thank you.
El prego infantil es la millor escola de castellonerisme dels més menuts, que se senten partícips del folclore, els costums i tradicions de Castelló. La festa és dels xiquets, que d'aquesta manera s'introdueix en l'univers magdalener, mentre es coneixen i aprenen a estimar els senyals d'identitat del seu poble. I com temps de somis i festa, són els nostres següents comissionats. Xiquet, Nicolás Galera la Casa, acompanyat de la col·laboradora Marta Palado Ferrer. Pensar, ballar, pensar que el cos es deixi prendre pel ritme i
i vaig a fer un tren de passades, de mecanismes de desinhibició, de galanies. Hem vist un seguit de costums i tradicions, una varietat de músiques i de balls, on la nostra ciutat els espera cada any amb reconeixement i sincera estima, avillant de música i dansa les cavalcades. I que no es podria entendre aquestes sense el so emocional de la música tradicional. Balls, danses, músiques, colors i pólvora. Tota una festa de goig que ens conviden a gaudir al Casal Gallater, casal de la família Gallatera i Panalera, els màxims representants de la Magdalena 2014. Senyores i senyors, la madrina infantil del sector de les 6, Barola Ravalet, la xiqueta Nerea Ibáñez Pilar, i la madrina per a la Magdalena 2014, la senyoreta Maria Carmi López i Palau, acompanyades del nostre president Esteban Juan Ibáñez. Thank you.
Thank you.
Què és amb ti? T'ha agradat? Ah, quina emoció! Que bonico tot! Jo t'havia explicat que no vinc a buscar-te! Mira, mira la que guapa i que té plaça, mica! T'agrada? És el tracte de llauradora. Està canviant-me per a un tracte molt especial. Avui, com cada primer dissabte de març, he tingut l'honor de retre homenatge a la nostra patrona. Feliç serenata en la seva festa gran. Pues por bonito, por emocionar, a ver, no que no tú, me picaré a plorar. Anem a saltar, que vull ballar en la lanxa final. Després de tan mal, he decidit que encara que sigui malament, jo també vull ballar. Vale, anem. Però espera, espera. La participació de les diverses seccions infantils, dels grups folclòrics, inunden de festeig, d'espontaneïtat i tendresa, una nit lluminosa, com anunci joiós dels festejos en honor a la Mare de Déu del Lledó. Un recital de música i poesia en Pouclaudi, on l'Escola de Dansa Castelló ha recordat la serenata a la Mare de Déu del Lledó, oferint llepolia. Aquesta nit, la nostra presència en aquest llarg i etern no sols serà presència de manifestació festiva, sinó que ho serà també d'ofrena, mitjançant els convidats, uns convidats de luxe, que no han volgut pedres a aquest fet. Són diferents associacions que volen compartir amb nosaltres aquesta nit, realitzant els seus presents. Des de l'interior de la província, situada a la comarca de l'Alcalatén i construïda la vila sobre una muntanya anomenada El Rosalet, on la Verge de l'Hortisella protegeix els seus fills, rebem la població de Benafigos, representada per la reina benafiguina 2013, Aida Jiménez Agustina, reina infantil 2013, Paula Solsona Barrera, acompanyades per l'alcaldessa Ana Mercedes Cortés Lázaro i per la regidora de festes, la Josefa Vives Marín. Thank you.
president Raúl Martí.
ara que sabem que tots on estem, només estan d'aquest escenari, les que van a representar a la Magdalena 2014 a la Tallada 6. I ara el canvi, que he preparat una sorpresa per a tots. I què millor que fer d'aquesta sorpresa un regal, un present per a les nostres madrines, i per a tots i totes. Anem a veure, no? Tu saps ballar? Sí, clar que sí. Tu, Alejandra, saps ballar? Sí, però no sé què va ser apropiada. I vosaltres sabeu ballar? Hi ha opinions de tot. Bueno, és que un ballar suposa que és que sí, que sabeu ballar. Doncs mireu, tinc un present per a vosaltres, Nerea i Maria, madrines de la Galleta 6 per la Magdalena 2014. Que Santi i Ventos els assistents també, no? Doncs sí, mireu, un regal per a tots. És símbol dels balls locals, que s'organitza en moments especials, en llocs destacats, sentint-lo com un element propi del seu costumari col·lectiu. Cada any, any rere any, es recrea i es balla. Per això, avui, en nom de la Galleta 6, volem convocar en el Palau de la Festa, per primera vegada, la Gran Ballada, on tots participeu. Una participació oberta a tot el món, de manera espontània, natural i sense limitacions. Ajudeu vostès, avui i ara, perquè ballem tots el ball perdut o ball de plaça de Castelló. Thank you.
Cero de los nostres cançons que van acordar lenta i amorosament aquests amics de la plana. Ara ja il·luminat pels estels de la nit. Maria, Nerea, el moment de prendre comiat de la nostra gallata és ja arribat. I per tal de rubricar aquest filial homenatge, ens donarem tots junts ja una veu com un sol rondaller i sort. Senyores i senyors, la llum de les 6 ja està en marxa. Això, això no fem més que començar. Doncs acomiadem. A la Madrina Infantil del 2014, la xiqueta Nerea Ibáñez Pilar. I a la madrina, senyoreta Maria Martí López i Palau. Del braç del nostre president, Esteban Juan Ibáñez. Guapa, Maria.